El secret de Vicent Andrés Estellés. El vent càlid s'endú el miratge del record. Tan sols existeixen un somni d'estiu i el silenci clar dels estels i de la lluna que il·lumina la nit fosca. Pot ser un dia, una nit, una tarda, s'escamparà a crits un vell secret, l'amor. Si fos així, no tinc res a dir. Tot és factible, realista i sincer. Només tu no ets.